Hola, què tal? Molt bona tarda. La cavalcada de Reis d'aquest 2014 estarà plena de novetats. Els Reis d'Orient arribaran en helicòpter a la plaça Major de Torre-sana i també hi haurà espectacle piromusical al Raval de Montserrat. Recuperaran així dues tradicions que s'havien perdut i que li donaran més espectacularitat. Us ho expliquem de seguida, abans del sumari. La Policia Nacional ha portat a terme una operació contra el blanqueig de diners a Terrassa procedent del narcotràfic. S'han fet una desena de detencions a municipis com Terrassa, Sabadell, Barcelona i Rubí. Quim Paüls agafa el relleu de Carlos Feriche a la selecció espanyola masculina d'hoquei patins. El terrassenc, fins ara seleccionador masculí sub-20, també exercirà el càrrec de director tècnic de la federació. S'ha presentat la programació teatral del CAET per al primer semestre de 2014. Comptarà amb 13 espectacles, dos d'ells estrena absoluta. Cabaret Petrificat, d'Escarlata Circus, i Els Eufòrics, de Marc Artigau i Pep Pla. La cavalcada de Reis d'aquest nou any recupera algunes tradicions i activitats que s'havien perdut per la crisi, com per exemple l'arribada de Ses Majestats a la ciutat en helicòpter, una tradició que no es fa des dels anys 80. La cavalcada de Reis 2014 recupera algunes tradicions d'altres èpoques per enriquir-la i guanyar en espectacularitat. Així, Ses Majestats arribaran en helicòpter el dia 5 de gener a les 4 de la tarda. La parella aterrarà a la plaça Major de Torre-sana. Per tant, d'aquesta manera doncs, recuperem una tradició dels anys 80 que ens ha semblat doncs, que dona un punt d'espectacularitat i d'emoció sobretot doncs, pels nens i les nenes que tant aquella tarda com aquella nit doncs, han de ser els autèntics protagonistes. No és l'única novetat. La comitiva començarà a circular mitja hora abans. A les 6 de la tarda del 5 de gener partirà de la plaça Doctor Cadavall per arribar a les 8 a l'Ajuntament i ajustar-se a l'horari familiar d'aquella data. Al Raval es recuperarà un altre acte que havia desaparegut amb la crisi, l'espectacle piromusical de Benvinguda als Reis. El pressupost de tots els actes de Nadal, cavalcada i Patxatxiu-Xiu és el mateix de l'any anterior, 100.000 euros, 44.000 d'aportació municipal i la resta provinent d'espònsors i patrocinadors. Però, segons els organitzadors, el Centre Cultural, el Social i l'Ajuntament s'han ajustat partides internes en benefici de fer una cavalcada més lluïda. De fet, fa dos anys va ser la primera acreditada amb el Pla d'Autoprotecció que fixa la llei catalana. Així, la comitiva reuneix 1.200 persones entre patxes, voluntaris i personals. Personal municipal, 12 carrosses, 8 bandes de música, 30 jips i 30 genets amb els seus cavalls. Es repartiran 13.000 quilos de caramels. El patge Xiu-Xiu encapçala sempre la cavalcada de Reis de Terrassa. L'emissari dels Reis d'Orient portarà ja uns dies a la ciutat des de Sant Esteve, recordant als nens i nenes que han de fer bondat de la bona. Fins al 5 de gener visitarà tots els districtes en 13 actes. Un d'ells, el recuperat Saló Juguem, per recollir les 24.000 cartes que s'han editat perquè les criatures escriguin als Reis. L'última oportunitat serà a la plaça de Torre-sana, on també es farà la proclamació dels guanyadors del 14è concurs de contes per al Xiu-Xiu. En aquesta ocasió s'han escrit unes 300 històries. Aquest diumenge es farà el tradicional sorteig de la Loteria Nacional. Els venedors de loteria temen una forta baixada de vendes, seguint la tendència de l'any passat. Un 2012 on la sort del sorteig es va oblidar de Terrassa i només va esquitxar Rubí i Castellà. Tot a punt perquè un any més, el pròxim diumenge, dia 22, se celebri el tradicional sorteig de Nadal de la Loteria Nacional. En aquesta edició i seguint la tendència de l'any passat, els venedors detecten una important baixada en les vendes que en alguns casos podria superar el 10% de l'any passat. Si bé en els primers anys de la crisi econòmica el nivell de vendes de loteria es van mantenir, el sorteig de l'any passat va patir una baixada d'entre un 8 i un 10%. Bastant per sota. De moment ara portem la meitat de l'any passat. Ara mateix estem esperant l'última setmana, aviam si recuperem una mica, perquè ara mateix portem la meitat de l'any passat. Bastant menys, bastant menys. Així és com de vegades sí que et demanen més quantitat, notes que venen molt, un dècim, un dècim, un dècim, no? A vegades, doncs, dona'm aquest, aquest, dona'm tres, dona'm... Veus que aquest any et demanen molt un, o fins i tot repartits a mitges.
Tot i això, es calcula que aquest Nadal cada terrassenc jugarà uns 50 euros de mitjana en la Loteria Nacional, una xifra similar a la de l'any passat. Entre els clients esporàdics i els habituals del sorteig, les supersticions i les motivacions varien segons cada jugador. He vingut expressament a comprar-lo perquè m'havien dit aquí que un que va comprar, doncs mira, l'havia portat sort. Dic, doncs aniré. I he comprat un 6, no un 13. Desde que empezó a ir la crisis se ha ido jugando menos. Antes se jugaba más, por lo menos en mi caso. M'han demanat un 9. No sóc gent supersticiosa. No, vull dir, me l'han demanat i l'he vingut a buscar. No voy a elegir ninguno. El primero que me venga así... También hemos pensado en comprar a medias un número. Pues la verdad que sí, así si nos toca, pues lo repartimos aquí claro. En el trabajo las dos y eso. Y... A lo mejor hay suerte, ¿no? Y toca. L'any passat la Loteria Nacional es va oblidar de Terrassa i només Rubí va esgarrapar una part del tercer premi a Castellà i va caure un bocí d'un cinquè. Tot plegat poc més d'un milió d'euros a la comarca que, com ve sent habitual i també aquest 2013, sigui un premi molt repartit. Operació contra el blanqueig de diners a Terrassa. Aquest dimarts a les 8 del matí, diverses furgonetes de la Policia Nacional han encerclat l'edifici Torredemer, un immoble situat al Passeig de les Lletres. Segons algunes fonts, la policia hauria registrat una gestoria situada a l'edifici. El dispositiu forma part d'una operació en contra del blanqueig de diners procedent del narcotràfic. Segons la policia, s'haurien fet 12 detencions a localitats com Terrassa, Sabadell, Barcelona o Rubí. L'operació ordenada pel jutjat d'instrucció de Terrassa es manté sota secret de sumari. La UGT ha celebrat aquest dimarts una assemblea comarcal a Sabadell. La reunió ha tingut lloc un dia abans de la manifestació d'avui. Serà la primera d'un seguit de mobilitzacions que continuaran durant el mes de febrer. La Unió General de Treballadors exigeix al govern espanyol que canviï urgentment de polítiques i que no castigui més a les classes treballadores. La UGT del Vallès Occidental ha celebrat aquest dimarts al Parc Taulí de Sabadell una assemblea comarcal en presència del secretari general Josep Maria Álvarez. L'assemblea arriba el dia abans de la manifestació a Sabadell per reivindicar solucions laborals per l'economia de la comarca davant casos com els d'Alstom i Panrico. La secció sindical de la UGT al Vallès Occidental prepara també una tanda de mobilitzacions per la primera setmana de febrer. La reforma laboral, la reforma de les pensions i les possibles restriccions al dret a vaga són tres exemples que el sindicat posa sobre l'actitud del govern espanyol contra els drets dels treballadors. Davant d'això, no descarta la convocatòria d'una nova vaga general pel 2014. Una bona part de la situació d'atur que tenim al nostre país és conseqüència d'aquesta reforma laboral. I, per si fos poc, doncs, tenim davant un govern que no pensa en com solventar els problemes socials, no pensa en com donar sortida a la manca d'ocupació o a la manca de les persones en relació als serveis educatius, de salut, de polítiques socials, sinó bàsicament el que està pensant és en l'ordre públic. Josep Maria Álvarez celebra que ja hi hagi data i pregunta per la consulta i que els ciutadans puguin expressar democràticament com volen que sigui el seu país. Ara bé, deixa clar que la UGT no tindrà un pronunciament oficial sobre el sentit del vot i deixarà l'elecció a criteri individual de cada afiliat. Com dèiem, Comissions Obreres i la UGT han preparat un ampli calendari de mobilitzacions, accions que començaran aquesta tarda a 6:45 amb una manifestació a Sabadell. Unes protestes que compten amb el suport del PSC al Vallès Oest i d'Iniciativa per Catalunya Verds del Vallès Occidental. El primer secretari dels socialistes vallesans, Amadeu Aguado, ha explicat que treballaran per un pacte social i polític per potenciar la indústria de la comarca, un sector que assegura passa per un moment molt complicat. Per la seva banda, Iniciativa fa una crida a la manifestació d'aquesta tarda i afirma que continuarà fent costat als treballadors de la comarca afectats per ERTOs i tancaments. Xavier Canyabate ha estat reescollit director de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa. Canyabate ha parlat amb Canal Terrassa del bon moment que viu el campus de la ciutat, un dels més importants de la UPC arreu de Catalunya. El campus terrassenc de la Politècnica creix per sobre de tots els altres d'aquesta universitat. Totes les xifres així ho indiquen, número d'estudiants, de titulacions, en recerca, en facturació. És un campus emergent que necessita més suport que altres que ja han arribat a un cert grau d'estancament. Així ho creu Xavier Canyabate, recentment reescollit director de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa, que espera que el nou rector de la Politècnica, Enric Fossas,
tingui la sensibilitat i la voluntat de promocionar el campus terrassenc. I per això necessitem que se'ns doni suport, que ens doni suport pel bé del campus de Terrassa i pel bé de la pròpia universitat. El nivell actual, segons el reelegit director, és dels millors de la història recent del centre. Hem de ser conscients que hem d'oferir gran qualitat de servei als nostres estudiants, oferir moltes possibilitats a tot el personal que treballa amb nosaltres, tant PDI com PAS, és a dir, que tinguin oportunitats de desenvolupar-se personalment i acadèmicament i professionalment aquí. I hem d'intentar tenir una gran interacció amb tot el nostre entorn. Per continuar millorant la qualitat, cal potenciar el vincle entre la universitat i les empreses i també els contactes amb altres entitats, escoles, institucions i administracions. La recerca i la transferència de tecnologies beneficia totes les parts. Fallen les fonts de finançament tradicionals i cal explorar altres vies, malgrat tot. Tot, Canyabate creu que les persones són sempre més importants que el pressupost. Einstein mateix, quan va fer les seves famoses teories de la realitat de l'efecte fotoelèctric, la va fer treballant en una oficina de correus. O sigui, no va necessitar un gran pressupost. Altres dades que indiquen el bon moment del campus terrassenc. El Centre de Recerca i Innovació Gaia s'ha ampliat dues vegades des del 2008. L'any passat va facturar 10 milions d'euros, una xifra rècord. Comencem els esports avui parlant d'hoquei patins, i és que Quim Pauls és el nou entrenador de la selecció espanyola d'aquest esport. El terrassenc assumeix el repte de substituir Carlos Feriche, tota una institució a la banqueta de la selecció, i de motivar un grup de jugadors que ho han guanyat tot. Sens dubte, un càrrec de molta responsabilitat, tot i que Pauls compta amb un gran palmarès. Quim Pauls s'ha convertit en el nou seleccionador espanyol masculí d'hoquei patins. Així ho ha fet oficial aquest dimarts la Federació Espanyola de Patinatge. Aquest era l'únic càrrec que li faltava ocupar al tècnic agarenc en la seva dilatada trajectòria i amb el repte de substituir tota una institució en la banqueta de la selecció espanyola Carlos Feriche, que va anunciar el seu comiat el passat dimecres. Amb Feriche, Espanya ha guanyat 5 campionats del món consecutius i 4 europeus seguits i no ha perdut cap partit des que va accedir al càrrec el 2005. El palmarès de Quim Pauls no es queda enrere. A més dels seus èxits com a jugador, com a entrenador i director tècnic del Futbol Club Barcelona, ha sumat 4 hoquei lligues, 2 lligues a Europa, 2 copes intercontinental, 2 de continentals, 2 del rei i una copa de les Serres, entre altres títols. Des de 2011 era el responsable de promoció de la Federació Espanyola i seleccionador nacional sub-20. Precisament, amb el combinat júnior ha aconseguit 2 subcampionats, un d'Europa i un altre de Mundial. Pauls, que també desenvoluparà el càrrec de director tècnic de la federació, haurà de configurar la resta de l'organigrama de la federació. Uns canvis que podrien repercutir en l'entrenador de l'equip femení de l'Esfèric, Guillem Pérez, segon del terrassenc a la banqueta de la selecció espanyola sub-20. I en futbol, el Municipal de Sant Llorenç acollirà el proper 29 de desembre la primera edició del torneig de l'escola de futbol Manu Lanzarote. Atlètic Club i Espanyol són dos dels grans reclams d'aquest certamen on participaran totes les categories del club. Atlètic Club de Bilbao i Real Club Deportiu Espanyol. Aquests són els dos grans reclams del primer torneig de l'escola de futbol Manu Lanzarote, que es disputarà el 29 de desembre al Municipal de Sant Llorenç. El club, impulsat pel davanter sabadellenc de l'Espanyol, ha organitzat una competició matinal en la que hi participaran totes les categories de l'entitat. A les 9 del matí, la categoria Benjamí-Prebenjamí s'enfrontarà a un combinat de l'escola de futbol La Fuente, un club d'integració social amb qui l'escola de futbol Manu Lanzarote col·labora. Tot seguit, l'infantil Alaví disputarà un triangular amb dos equips encara per confirmar. A les 12 hi haurà el triangular que enfrontarà les jugadores juvenil i cadet de l'escola de futbol Manu Lanzarote amb combinats de l'Atlètic i l'Espanyol, dos clubs que tenen els seus primers equips a la Superliga Femenina. Suposarà un repte per a les jugadores terrassenques, però els organitzadors subratllen que el resultat no serà el més important. Per això estem escollint també rivals, no només pel nom que tinguin, sinó que comparteixen amb nosaltres la mateixa filosofia i la mateixa idea del que ha de ser una escola de futbol. Per a nosaltres també és un acte més, és un començament, és la primera edició i també tenim moltes il·lusions posades, perquè creiem que serà un torneig que a poc anirà creixent i la nostra intenció és, com bé diu Edurne, portar equips que apostin
com la nostra manera de pensar el futbol, de la formació, i creiem que els equips que vindran pues, seran així. L'escola de futbol Manu Lanzarote disputa la seva primera temporada. Té unes 40 jugadores en 3 equips, tots a segona divisió catalana. Parlem ara de bàsquet, concretament de la Copa Catalunya masculina. En la darrera jornada de l'any, el balanç dels equips terrassens ha estat d'una victòria, el Sant Pere Solmania, i dues derrotes. Tant l'Esfèric com el Natació Terrassa van perdre els partits disputats. La Copa Catalunya masculina de bàsquet no reprendrà fins al proper mes de gener. A la darrera jornada de l'any, el balanç dels equips terrassencs va ser d'una victòria i dues derrotes. El grup segon, l'Esfèric, tanca el 2013 en última posició, amb un triomf i 12 derrotes. Dissabte, els de Manel Blanco van perdre de 6 punts, 60-66, contra el Reus Ploms, equip que el precedeix a la classificació i que ocupa l'altra plaça de descens. L'Esfèric va fer mèrits per guanyar, però el seu joc tan irregular el va acabar condemnant. Després de marxar al descans amb avantatge, 35-28, els visitants van estar més regulars en atac per acabar emportant-se els 2 punts. El pivot de Reus, Xavi Paricio, autor de 26 punts, va ser clau en la victòria del seu equip. Per la seva banda, el Sant Pere Salmania va derrotar 63-51 al Sant Cugat i va fer un pas important per sortir de la zona perillosa de la classificació. Ara mateix els de Xavi Camacho són 11ens, ocupant llocs de promoció de descens. Mateixa posició a la taula per al Club Natació Terrassa en el grup primer de Copa. L'equip de Vicente Gómez, però, s'acomiada de l'any amb una derrota a la pista del Sant Fruitós per 89-77. I en categoria femenina, la JET no va poder amb el líder, el Valls, i va caure per 40-63. Els altres dos equips agarens, la JET B i el Natació, es van enfrontar en un derbi que finalment se'n va emportar l'equip de Jordi Segura. Cara i creu per als dos equips de la Joventut Esportiva Terrassa en l'últim partit de l'any. El sènior A no abandona l'últim lloc del grup segon de la Copa Catalunya. Diumenge, el conjunt de Pere Sancerni tenia un partit molt complicat davant del líder, el Valls, que es va imposar per 23 punts de diferència, 40-63. Les agrenques tan sols van aguantar el ritme imposat per les visitants durant el primer quart. A partir de llavors, el Valls es va mostrar molt superior, evidenciant la diferència que existeix ara mateix entre totes dues plantilles. La JET no va trobar la fluïdesa en atac necessària per poder fer front al seu rival. 2 punts en tot el tercer període va ser una prova contundent de la poca aportació ofensiva de les locals. Per la seva banda, el sènior B de la JET va aconseguir la segona victòria de la temporada i ho va fer en el derbi contra el Club Natació Terrassa disputat al Pavelló del Bonaire per 48-57, igualint així el debut de Jordi Societs a la banqueta local. Societs, que té el repte de redreçar la dinàmica negativa del sènior A femení del Natació, intercanvia papers amb Joan Francesc Flumesta, que entrenarà el segon equip masculí. Després d'un primer temps on l'equilibri va ser màxim, empat a 22 al descans, la JET B va començar a encarrilar el triomf en el tercer quart. Les jugadores de Jordi Segura van tenir les idees més clares en atac, un triomf que els dona molta confiança de cara a abandonar els llocs de descens. La JET B és penúltima al grup 1 de la primera catalana, mentre que el Natació és 13è en llocs de promoció. Qui tampoc porta una bona dinàmica en les darreres setmanes és l'Handbol Terrassa, que ja suma 3 derrotes consecutives. Dissabte, el conjunt de Xavi Font va perdre 33-25 a la pista del Parets, que encara no ha perdut a casa. Un parcial de 3-0 va posar el partit molt coll amunt als agarens, que al descans perdien de 5 gols, 17-12. En la segona meitat, el Terrassa va retallar distàncies, però el Parets va tornar a mostrar una gran solidesa tant en defensa com en atac, deixant sense opcions els de Font. Els agarens, que diumenge visiten el 6è classificat, l'Esplugues B, ocupen la 9a posició a la primera catalana. I tanquem els esports amb atletisme. El duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa, que organitza el Natació, va ser un cop més tot un èxit de convocatòria. Més de 800 persones van participar en alguna de les dues modalitats en aquesta 5a edició. Èxit de participació en el 5è duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa que va organitzar el passat diumenge la secció de triatló del Club Natació Terrassa. Entre les dues modalitats, la xifra total d'inscrits va ser de 805. Al matí va arrencar amb la disputa de la cursa de muntanya on els participants havien de recórrer 10 quilòmetres. El circuit portava els corredors fins al cim de les Roques Blanques per baixar posteriorment per corriols fins a la meta ubicada al barri de Can Roca.
En l'apartat masculí, l'atleta júnior del natació Cicles Morenito, Jan Margarit, va imposar un fort ritme des del principi que li va permetre escapar-se en solitari. Margarit va passar per meta amb un temps de 38 minuts i 37 segons, seguit de Daniel Cazalla i Àlex Castells, tots dos sota el paraigües de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, que van ser segon i tercer respectivament. Carme Ballesteros va ser la guanyadora de la prova femenina. La grenca va fer un temps de 48 minuts i 23 segons. Van completar el podi Caral Riba, del triatló Terrassa Esport Cicles Trujillo, i Ada Carrasco, de la FEC. El duatló de muntanya va esdevenir un gran èxit de participació, ja que amb els seus 400 participants el converteixen en la prova més massiva d'aquesta especialitat arreu de l'Estat per segon any consecutiu. Ismael Ventura, del Montornès, va ser molt superior als seus rivals, aconseguint el triomf amb un temps d'una hora 21 minuts i 5 segons. Albert Soleil, del TVX Club Triatló, i Xavier Madrona, del Lluçanès, van ser segon i tercer. Mercè Tossell, del Reus Ploms, va vèncer la prova per segon any consecutiu amb 1 hora 44 minuts i 30 segons. Teresa Pons, del Distance La Salle, i Núria Lauco, del Granollers, la van acompanyar en el podi. Entre totes dues curses es van recollir 403 euros per la marató de TV3. Emma Viladasau, Ramon Madaula o Lluís Soler són alguns dels noms que passaran per Terrassa en la nova temporada del CAET. Una programació que presenta fins a 13 espectacles. D'aquests dos seran estrenes absolutes. La programació teatral del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa per al primer semestre de 2014 comptarà amb 13 espectacles, dos d'ells estrena absoluta. Cabaret Petrificat, d'Escarlata Circus, i Els Eufòrics, de Marc Artigau i Pep Pla. Una vegada més es combinarà varietat i qualitat en les obres escollides, d'entre les que destaquen grans èxits de la cartellera barcelonina i quatre produccions pròpies, i és que Terrassa manté l'únic centre de producció teatral descentralitzat. I aquest detall, precisament, és el que ens permet realment tancar el cicle. Primer, l'aposta per la producció, per una sòlida indústria cultural, després la priorització de la producció pròpia al damunt de l'escenari per després introduir-la en el circuit nacional. Així, el principal es podran veure a Barcelona amb Míriam Iscle i Emma Vilarassau, un aire de família amb Francesc Orella i Ramon Madaula, i també Per un sí o per un no, amb Lluís Soler i Xavier Boada. Al Teatre Alegria hi haurà propostes més atrevides i innovadores, com Cede un lugar, d'Ivan Morales, La banqueta, de Paco Mir, el monòleg de Toni Gomila, Acurà, i la faula sobre la civilització, Catàstrofe. També hi haurà espai per l'humor amb El pensador, de Barra Lliure, a la Sala Maria Plans, un homenatge a Feliu Formós a l'Alegria, una nova versió de l'Elixir, de Rosa Voladeres, i una proposta multicultural i pionera amb Endevina qui ve a sopar. Tot això amb el bon precedent d'ocupació de les sales terrassenques durant el 2013. El 90% d'ocupació, mentre hi ha molts teatres de Barcelona i de Madrid que han baixat un 34%, mantenir-se en aquest 90% és important, i crec que això aquí s'ha de felicitar el públic de Terrassa. D'altra banda, de gener a març continuarà la programació familiar organitzada per la xarxa al Teatre Principal. I marxem ara fins als Amics de les Arts, on aquest dimarts a la tarda l'escriptor terrassens Xavier Serraïma ha presentat el darrer llibre d'Adrià Pujol. L'autor també ha estat present a l'acte. Alteracions és un recull de 7 contes breus i una novel·la curta editat per l'editorial Males Herbes. El volum, ple de sentit de l'humor i sarcasme, sorprendrà i divertirà els lectors pel seu irònic i mordaç retrat de la societat actual. Especialment el relat principal, L'Esborrany, protagonitzat per Jordi Capelleta, jove promesa literària que basarà la seva ascensió i l'èxit en l'amiguisme. Pujol, nascut a Begur el 1974, fa una feroç crítica al món cultural i especialment al món literari barceloní, ple d'endogàmia, por als nous creadors i tracte de favors. Sàtira, que també és present a la resta de relats plens de jocs d'enginy i de girs finals. Mira, de fer mal, però després, si això, el llibre existeix... I ens anem ara fins a l'Ateneu Terrassenc, on aquests dies podeu gaudir de l'exposició dedicada al centenari de la flora de Catalunya, del botànic Joan Cadavall. Divendres a la tarda es va inaugurar aquesta mostra, que es podrà veure fins al dia 20. L'acte de presentació va anar a càrrec de l'equip organitzador, format per Joan Vigo, Eulàlia Velasco, Joan Vallès, Trinitat Prunera, Ramon Masalles, Neus Ibáñez, Àngel Hernández, Mercè Durfort i Josep Maria Camarasa. La Flora de Catalunya és l'obra més important publicada per Cadavall.
Simboluns, on es recull la història de la botànica catalana, que es van publicar entre el 1913 i el 1937. Doncs fins aquí l'informatiu tarda d'aquest dimecres. Nosaltres tornem demà. Teniu més informació, això sí, al web terrassadigital.cat, també escoltant els butlletins horaris de la ràdio municipal i al Facebook i Twitter. Gràcies per la vostra atenció i fins demà. Que vagi molt bé.